Hola, soc el Liam Pallarès, soc periodista i vaig estudiar a l'Escola Andorrana de Batxillerat en la promoció 24. I recordar, la veritat és que m'ho passar molt bé amb els companys, tant a classe com a l'hora de pati. La veritat és que vaig disfrutar molt, no només amb els companys, sinó amb els professors que hi havia a l'escola. Tots els aprenentatges a l'assignatura de creació i realització audiovisual, perquè al final, com a periodista, ja va ser on em vaig adonar que és el que volia fer, és a dir, tot el tema de la càmera, d'utilitzar micròfons, com posar-te davant d'una càmera, com parlar, doncs totes aquestes coses són coses que vaig començar al batxillerat, les vaig reprendre a la universitat i són tot tipus d'aprenentatges que ara m'emporto a la feina. Jo tinc molts records de les hores de pati que m'ho passava molt bé, sempre amb els meus amics encara quan anem a sopar doncs recordem moments, recordem anècdotes i crec que són vivències més enllà del que és estudiar i fer classes, sinó passar-t'ho bé amb els companys fora del que és la classe en si. Abans aquí a l'escola hi havia cistelles de bàsquet i nosaltres jugant un dia va acabar una de cistelles trencades i va quedar com una anècdota molt graciosa i em sembla que fins i tot ens vam emportar una mica de bronca per part dels professors i de les col·laboradores. Que ho gaudeixin i per molt que a vegades pugui fer pal, no tinguem ganes de fer aquestes classes, que les facin, que intentin aprendre el màxim possible perquè és un moment molt important de la vida. I a més, una altra cosa també seria que la gent que no sap què fer al batxillerat de cara a la universitat que no es preocupin, que a través de les classes, de veure què t'agrada i què no, amb el temps tothom troba el seu camí i al final tothom troba el que li agradaria fer de gran. No dubtaria en tornar a prendre classes que potser en el seu moment no li donava tanta importància ara que m'he fet més gran. Dic, ostres, hauria estat bé haver escoltat algunes classes.